El nostre grup és un equip multidisciplinari integrat per clínics i biòlegs i centrat en els trastorns del moviment neurodegeneratius. El más frecuente es el Parkinson, que representa la enfermedad neurodegenerativa que más crece globalmente en cuanto al número de casos. Y aunque existen tratamientos que mejoran los síntomas y la enfermedad progresa de forma lenta, no existe cura ni tratamientos que ralentizan o detengan su evolución. Abordem també els parkinsonismes atípics, que tot i ser poc freqüents, són molt importants, perquè costa molt diferenciar-los de la malaltia de Parkinson, no responen bé als medicaments que són eficaços del Parkinson i són de pronòstic molt més greu. Finalment, també investiguem sobre malalties genètiques com el Huntington, les atàxies per aparècies hereditàries i certes distonies neurodegeneratives, sense oblidar que fins a un 10% dels Parkinsons també són genètics. La nostra recerca es fonamenta en 4 grans aproximacions. Primer, liderem o participem a cohorts multicèntriques, tant nacionals com internacionals, i els seus corresponents biorepositoris centrats en les malalties que hem esmentat i amb especial interès en els casos més incipients d'aquestes malalties, que són els que anomenem prodròmics. L'estudi dels casos prodròmics enllaça amb les altres 2 línies importants de recerca que tenim. Centrándonos en casos tempranos, buscamos identificar biomarcadores que permitan detectar la enfermedad antes que se manifiesten los síntomas motores, con el objetivo de aplicar tratamientos en el momento en el que la neurodegeneración todavía es incipiente y así aumentar las probabilidades de éxito. Utilizamos un enfoque global que incluye el seguimiento clínico o por neuroimagen de los pacientes a lo largo de los años, junto con el estudio de muestras biológicas, todo ello para identificar biomarcadores que hagan posible el diagnóstico precoz de la enfermedad. Por último, a partir de células de la piel o células de la sangre, desarrollamos modelos celulares, neuronales y gliales con el objetivo de estudiar los mecanismos biológicos alterados en el Parkinson y otros trastornos del movimiento y, en último término, desarrollar terapias. Combinant totes aquestes aproximacions i la nostra tradició en recerca translacional innovadora, obrim una autèntica finestra a aquestes malalties per avançar en la lluita contra el Parkinson i en altres trastorns del moviment neurodegeneratius.